Los concejales del Grupo Municipal Socialista, Cristina Morera, Óscar Mengual y Vicenta Visquer, han lamentado la falta de ideas y proyectos a coste cero del equipo de gobierno en materias como igualdad, bienestar social, educación y cultura. El socialista es de Denia. Volem dir-li a la senyora Cringe, la actual regidora, que no tot es fan diners. En el PIO hi han marcat molts objectius que no requereixen de ninguna partida específica per poder portar-se a fi. No necessiten diners. Es tracta de posar-li interès i ganes de treballar. En això es poden fer moltes coses que aquí apareixen com a no complides. I a data d'avui són objectius que no es complissin i que ni siquiera estan en procés, que també marca en el plan, també es marca els que estan complits, els que estan per complir i els que estan en procés. Alguns exemples dels que marquen com a no complits. Incloure un tema sobre igualtat en el temari general d'oposicions per a l'Ajuntament de Dénia. Això no costaria res, és simplement añadir en les bases que hi ha un tema nou i creguem que això ajudaria molt. Afavorir la contratació d'empreses que tinguin un pla d'igualtat d'oportunitats a través d'una clàusula en el plec de condicions. Que no ens diguin que això costa diners perquè tampoc. Volem recordar-li a la regidora que no només és regidora d'educació per a fer matrícules, també ho és per a defensar els interessos de tots els nostres ciutadans davant de la conselleria del seu partit, procurant-se treballar per el bé dels nostres veïns, que és el seu principal deure. També una iniciativa de cost zero ha estat rebutjada en el plenari d'ahir, que és la moció que van presentar el grup municipal socialista sobre la creació d'un Consell de Cultura. Un Consell de Cultura que hem de recordar, i ho farem fins a la sacietat, que és una iniciativa de les associacions culturals de Dénia, que és una demanda que ells van fer, tant en reunions amb nosaltres com també en reunions que van cristal·litzar en el Pla d'Acció Municipal, que en l'any 2010, en concret en el plenari del 27 de maig del 2010, es va aprovar per a aquest mateix equip de govern. I aquest Pla d'Acció Municipal, per al trienni o bienni des del 2009 al 2011, incloïa, entre altres coses, precisament la creació d'un Consell de Cultura. Aleshores, és una miqueta contradictori que fa un any i mig la senyora Font, en aquest cas, i en aquest cas, bueno, tot l'equip de govern de Cringe, del PP i del Centre Unificat, recolzara aquesta creació d'un Consell de Cultura i ara, en desembre del 2011, no ho recolze. I damunt ho rebutja sense cap tipus d'argument, sense debatre, sense cap fonament, en definitiva.